Una consulta molt habitual a l'òptica és si es poden treure les ratllades dels vidres. La resposta és no. Hi ha un munt de llegendes urbanes sobre productes o maneres de treure les ratllades. Per exemple, un detergent especial per fusta amb vaselina, sabó neutre i pasta de dents, bicarbonat, cera per cotxe, producte especial per CDs. Tot això no funciona per treure les ratllades i normalment deteriora més el vidre. I aquestes són les consultes més estranyes. Per exemple, cendra del tabac per afinar el vidre. O una altra consulta, posar tintaungles transparents per reomplir les ratllades. I l'últim, sabó del rentaplats i un drap de paper. Tot això no funciona.